Aprofitant que arriben les festes de Nadal, hem preparat aquest videoreportatge on tindreu una bestreta, anticip, dels vídeos de Mallorca que anirem pujant al nostre canal. Gaudiu de les imatges i no dubteu a subscriure-us al nostre canal. Dóna-li al like i comparteix. De part nostra, moltes gràcies i bones festes. Si tot va bé, en aquest capullo el guanyaré. Mira, tapa un poc perquè si no... ¡Oh! ¡Alerta el móvil! Esta es para ti. Toma, cómetela. Y no te alertes. ¡Opa! ¡Estic aquí! ¡Uma! Bon dia, Geli, bon Gelitia. Aquí per la Serra de Tramuntana amb el company Julio i nada, disfrutant com nens petits de la neu. Adéu. Aquestes de les excursions més dures que hem fet últimament. També té 1000 i pico de metres, però fa 5 quilòmetres que només pugem. I només pugem i pugem. Està aquí dalt, sí. Però una pugeria. Aquesta cova ja és una passada. Ara veureu aquí el senyor Albert. Com anem? Guapa. Una passada. En temps de pandèmia tenim dúplex aquí, Part de cuina, sala d'estar, zona de joc pels nins, si n'hi ha. És molt maco, això. Molt maco. Molt.
cala, una gran cala, molt tranquil·la avui. I amb una cova també espectacular aquí al costat. Que són grans, ja ho crec, aquests sobretot. Déu-n'hi-do. I continuen havent-hi bòvedes més petites, però... Sí, un petit laberint aquí. Sí, perquè havien vingut, que si no m'equivoco. Joder, aquí hem de guardar bombes i material. Buah, imagina't aquí, Aquí fot un pet això i se muntanya se'n va la merda. Ya te digo, es lo que estaba pensando, digo, molt polvorí, però, ostres, quin perill, tu. Aquí fots una de mà, Buah, i la que munta aquí és poc, sí. Sí o no? Vaya, és que es ve a baix tota la muntanya. Bueno, Ah, no. val la pena fer aquest trofet, no? Molt espectacular i tant, ja ho crec. El paraíso. Está boníssima. El paraíso. Ai, senyor, sí, noi. A veure, ja veuràs que m'ho muntaré molt bé, que aquí tinc idees jo aquí per portar a terme. Primer un petit vídeo, veiem aquí el descans de l'excursionista. Estic corrent de dormir-me, si estàs molt centrat. Ándele. Aquí passant les zones
Cuidado. Ay, ay, ay. Vale, ja som en el cim de la Rateta, la darrera muntanya, i es pot veure una mica el Puigmajor, però la boira és impressionant, no veu res. Es que no, nano da cuenta de la cerveza i res. Bueno, però ara falta baixar-la i tornar a pujar. Ai, mare meva. Bueno. Una mica escarpadet tot, però bueno, més avant el camí se pot anar fent. Però el que passa és que filmar el seu puto vídeo i passar per aquests postos és un poc complicat, però bueno, algú ha de fer, que ell no ho fa. Veieu? Hi ha precipici per avall. Però bueno, ja tenim visibilitat almenys, perquè la muntanya amb boira, com hi havia aquest dematí, és una merda. És una merda. Que guai, Una passada. Que guai, perquè aquí a Mallorca això pues, no és habitual. On som, Julio? Això és Cala... Aquesta caleta d'aquí deu ser Cala... perquè està molt xula i està al costat. Sí, molt petita, una cucada, Cala al fons, una aigua idíl·lica. Espectacular. Sí. I Passen aquí... vaixells per ser maig, Sí, però bueno. la veritat que sí. I bueno... Això es multiplicarà per 10. Sí, d'aquí un mes ja ho tindrem. I com no podia ser d'una altra manera, havien de fer un brindis a les festes a 1000 i pico metros, que això se diu el galanzó. El bocadillo, la mandarina, el xampany, el cava, perdó, el cava i un bombonet. Todo un lujazo.